proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Hi havia una vegada un rei que tenia una filla, preciosa, guapa, guapíssima. La princesa era tan maca que tothom la festejava. Tothom anava a veure el rei a demanar-li la mà de la princesa. És que la teniu tan guapa, aquesta princesa. Teniu una princesa preciosa, ens agrada molt. Ens voldríem casar amb ella, jo, vaja, els altres també, però trieu-me'n a mi. No, no, deia un altre príncep, trieu-me'n a mi, que sóc jo qui em vull casar amb la princesa. I encara en venia un altre que s'hi volia casar ell. I tothom, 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 príncep i no príncep, demanava la mà de la princesa. El rei estava col·lapsat. Vull dir que, com que tothom li demanava el mateix, no sabia pas a qui triar. I el rei va resoldre una cosa. El rei va dir, mireu, a tots plegats, urbi et orbi, va dir, que tothom, que tot el món ho sàpiga, eh? La meva filla, la princesa reial, es casarà amb aquell que porti una endevinalla que no la pugui resoldre ningú. Ningú. Entesos? Si porta una endevinalla que ningú endevini, es casarà amb la princesa. Però si algú l'endevina, el matarem. A la forca anirà a parar. Entesos? I aquesta notícia es va escampar per tot el reialme, per tot arreu, i va arribar fins a dalt de tot d'una muntanya on hi vivia un llenyataire. I aquest llenyataire vivia, és clar, amb els seus pares. I els seus pares li varen dir, noi, mira que ha arribat aquesta notícia, quines coses tenen a palau, és massa maca i per això no es casa la princesa, vet aquí. Ui, el noi va dir, oi, pare, oi, mare, jo podria casar-m'hi amb la princesa. No, home, no, hauries de fer una endevinalla que no endevinés ningú. I si algú l'endevinava, en a tu et matarien. No, deixa-t'ho córrer, fill meu. Sí, pare, sí, mare, jo hi vull anar, jo vull endevinar. Ai, que dic endevinar, jo vull fer que ningú endevini alguna cosa que jo m'empesqui. I quina endevinalla diries, fill meu? Diu, no la sé encara. Jo me n'hi vaig. Mare, prepareu-me una miqueta de menjar, una miqueta de menestra, perquè pel camí jo tindré gana i mentrestant rumiaré. I quina endevinalla faràs? Li preguntaven els pares. No ho sé, però alguna cosa m'empescaré per casar-me amb la princesa. Ja ho veureu com si... Però, fill meu, li deia la mare, si us plau, no hi vagis, perquè si l'endevinen, que és una cosa fàcil, vet aquí que a tu et mataran, jo em quedaré sense fill i tu patiràs molt. Ai, fill meu, no hi vagis, no hi vagis, no hi vagis. Que no? Aquell llenyataire, aquell fill, se'n va anar cap a palau. La mare li va preparar una coca i la mare, com que la mare es pensava que el fill no ens faria una endevinalla prou difícil, com que la mare es pensava que tothom endevinaria l'endevinalla del seu fill i que en allà el matarien, la mare va pensar, val més que es mori abans que no pas que el matin a palau. I la mare li va preparar una coca pel camí, però emmetzinada, i va posar verí perquè el noi es morís amb la coca i no pas a palau. Així era la mare, que li volia estalviar patiments en el fill. I aquell noi va agafar aquella coca sense saber que estava emmetzinada i se'n va anar cap avall, cap a la ciutat, cap al pla. I quan era a mig camí, es va aturar. Estava cansat, tenia gana, tenia set, va beure un glob d'aigua, va seure's allà, va baixar de l'ase que anava, va seure's a sota d'una figuera i va preparar-se la coca per menjar-se-la. I fent així, ai, coi, ai, mira, va veure que allò, aquell arbre, era una figuera, ell no se n'havia adonat. Va veure que les figues estaven madures, que estava tot al punt de menjar-se-les, i aleshores va decidir deixar la coca allà a terra, va fer un bot, va pujar dalt de la figuera i va començar a menjar figues, les va obrir, i se les anava menjant, i menjant, i menjant, i llançava les pellofes, i què sé jo, es va tipar de figues. I mentre ell feia això, coi, aquell ase que l'havia lligat al costat d'allà on ell s'estirava, aquell ase va tenir aquella coca tan a la vora que se la va cruspir. I aquella coca estava emmetzinada, duia força verí que li havia posat la mare. Aquell ase, quan la coca li va arribar a la panxa, al ventrell, vet aquí que es va morir.
I el noi, quan va baixar, no va entendre pas res. Coi, què ha passat? Què ha passat? Que s'ha mort? Ai, coi! I en allà s'hi va estar una estona. I mentre estava enterrant l'asa, uns pardals varen baixar i es varen acabar les quatre engrunes que l'asa havia deixat, les quatre engrunes de la coca. I de tots aquests pardals, set es varen morir allà mateix. Ai, noi, aquest noi no en tenia res. Estava amoïnat. Va fer la becaina allà darrere després d'enterrar l'asa, perquè estava molt cansat. I mentre ell feia la becaina, diuen i expliquen que varen passar per allà uns quants caminants, uns quants homes que anaven no sé cap on anaven. I varen veure aquells set pardals morts en allà. I varen pensar, mira, ens els podríem fer a la brasa. Varen encendre una miqueta de foc a l'altra banda de la figuera, que el noi no els veia, i en allà encenent el foc es varen coure els pardals i se'ls varen menjar i també es varen morir. Ai, coi, el noi quan es va despertar va veure tot allò i ho va mig entendre. I aleshores va pensar, mira, ja tinc una part de l'endevinalla. I aquesta part, ell va dir... I jo no me'n recordo què va dir, però la tinc en aquest llibre ben escrita i ben apuntada. Mireu ben bé la primera part de l'endevinalla com va anar. La coca mata la Sila. Sila era el nom de l'asa. La coca mata la Sila. La Sila en mata set pardals. I set en maten tres, aquells tres homes que van menjar els pardals. De manera que la primera part de l'endevinalla ja era ben difícil, si és que no ho havies vist. La coca mata la Sila en mata set i set en maten tres. Ja tenia una part. I el noi va continuar el seu viatge i va arribar a un riu, a un riu. I aquell riu era molt ample, i tan ample era el riu que el noi va pensar, i ara com l'atreveso jo aquest riu? I ara va mirar amunt, va mirar avall del riu. Ai, com l'atreveso? Va continuar un tros més avall i allà, més avall, va veure que hi havia un home amb una barca de fusta, esclar, ben grossa. I li va dir, escolteu-me, que em podíeu travessar el riu, si us plau? I aquell home va dir, prou, i tant que sí, va, pugeu. I va pujar al damunt de la barca i varen travessar el riu, ells dos, al damunt, esclar, d'aquella barca de fusta. I quan va arribar a l'altra banda, a l'altre costat, li va dir moltes gràcies, bon home, i se'n va anar. I se'n va anar rumiant, a veure si d'aquella travessada de riu en podia treure una altra endevinalla. I la va treure. I aquesta endevinalla va ser aquesta. He passat un riu damunt d'un mort. La barca era un tros de fusta, era un arbre mort. He passat damunt d'un riu, damunt d'un mort, que portava dos de vius. El de la barca i ell eren vius. He passat per un riu, damunt d'un mort, que em portava dos de vius. Oi, ja tenia una bona endevinalla. I vet aquí que amb aquesta endevinalla, amb aquestes dues, va arribar en el palau, en el castell, i aleshores es va fer sentir pel rei i per tots els seus ministres, i els seus ministres li van dir que passés, si és que gosava, si és que portava una endevinalla prou bona, i aquest noi va dir que sí, que la seva endevinalla era difícil o impossible d'endevinar. El rei se'l va plantar allà al davant. Al costat hi havia la princesa guapa, guapíssima, i la princesa en aquell anyetaire se'l mirava així, ai, per damunt de l'espai, volguen dir, ai, que és poc fi, no m'agrada pas, però el llenyadaire deia, caram, que n'està guapa. Digues, li va dir el rei, digues la teva endevinalla i pensa que si l'endevinem, coll a terra, te n'aniràs. I aleshores ell va dir la seva endevinalla, aquella endevinalla tota sencera, a veure si algú l'endevinava. Ell tot segur va somriure. I els hi va dir, la coca ha mort la Sila. La Sila n'ha mort set. Set n'han mort tres. I he passat per un riu damunt d'un mort que en portava dos de vius. Havent dit això, el noi va dir,
Vos mateix, majestat, i tots els vostres ministres, vos mateix, a veure si ho endevineu. I el rei? El rei va estar ple d'estona rumiant, fins i tot es va treure la corona gratant-se el cap per veure si endevinava alguna cosa, però no. No endevinava res de res. M'acaso amb l'home, m'acaso amb el llenyataire, deia el rei. Filla meva, que no endevinem res, t'hi hauràs de casar amb aquest, eh? Diu, no, pare, que no m'agrada aquest noi, aquest llenyataire, no m'agrada pas. Diu, sí, filla, t'hi hauràs de casar perquè és que no endevinem res. Ministres, que endevineu l'endevinalla. No, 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 majestat, doneu-nos una miqueta de temps i aleshores potser sí que l'endevinarem. I els ministres i el rei i la princesa es van tancar a una sala, la del tron, rumiant a veure si l'endevinaven. I mentrestant, en aquell noi el varen fer tancar a la presó per si de cas ho endevinaven, en allà mateix el matarien. I el noi s'hi va passar 3 dies a la presó. 3 dies que eren els dies que el rei i els ministres rumiaven i no endevinaven res. I al cap d'aquests 3 dies la princesa va veure que s'hauria de casar amb aquell noi que no li agradava ni gota i va pensar, jo ho endevinaré. A la presó varen trucar a la porta i la porta es va obrir. I el noi va veure que en la seva cel·la allà on estava tancat i entrava la princesa. Ai, princesa, què voleu? Anava i anava guapa, ben vestida, ben pentinada i amb un somriure. Tota melosa, tota carinyosa, se li va acostar i el va abraçar, va dir, llenyador, bon llenyataire. Quin és aquest enigma, aquesta endevinalla que ens heu fet? Digueu-me-la, digueu-me-la, digueu-me-la. Com és que no l'endevinem? I en llenyataire la va veure tan amable, tan simpàtica en aquella princesa, que fins i tot li va fer un petó aquí a la galta, en aquesta galta li va fer. Vet aquí que el llenyataire no se'n va poder estar i li va explicar com és que era l'enigma, l'endevinalla. Li va explicar tot fil per randa. I la princesa, molt simpàtica, li va dir gràcies, llenyataire. I la princesa se'n va anar. I quan se'n va anar, va arribar al seu pare. Li va dir, pare, jo he endevinat, jo sé quin és l'enigma, jo sé l'endevinalla, de manera que ja no m'hi hauré de casar, ja el podrem matar en aquell noi. Ah, sí, filla, ah, sí, quin és l'endevinalla? I aleshores la filla li va dir, mireu, pare, que l'endevinalla és ben senzilla, ja la veureu. Escolteu-me bé, l'endevinalla, l'explicació, diu així. La coca ha mort la Sila, que era un ase, i la coca estava emmetzinada, per això l'ase s'ha mort. Sí, pare, sí, sí. La Sila n'ha mort 7 ocells, 7 ocells que menjaven del menjar que havia menjat la Sila. I 7 ocells aquests morts, emmetzinats, n'han mort 3, els 3 pastors, els 3 caminants que anaven allà i que es varen menjar els ocells. I diu que ha passat un riu al damunt d'un mort, perquè va travessar el riu al damunt d'una barca que era un arbre mort. I aquell mort, aquella barca, en portava 2 de vius, amb ell i en el de la barca. I vet aquí que aquesta, pare, és l'endevinalla. Això va dir la princesa. I veient que s'havia endevinat, veient això, el rei va fer cridar en aquell noi, el llenyataire. Veniu cap aquí. La princesa mateixa ha endevinat la vostra endevinalla, de manera que vos heu d'anar a la forca i us han de matar. I aleshores el noi va fer així amb la seva mà, la va ficar a la butxaca i de la butxaca en va treure un tros de roba blanca. Era un tros de roba blanca que ell havia tallat de la faldilla de la princesa quan l'havia anat a veure a la presó. I ell va dir, mireu, majestat, que la princesa ha endevinat l'endevinalla perquè jo li he explicat aquella tarda que em va venir a veure i aquesta roba, que és la que li falta a la seva faldilla, n'és la prova. De manera que la princesa no ho ha endevinat. Bé, si ho ha endevinat és perquè jo li ho he dit. I en aquell llenyataire, aquella mateixa tarda, el varen casar amb la princesa. I la princesa es va fer fuma. I amb el temps va veure que aquell llenyataire era bon llenyataire. I al cap d'un temps va ser rei. I encara ho és encara. I qui no s'ho vulgui creure, que ho vagi a veure.